El senyor Artur Mas i el senyor Duran Lleida els van criticar molt per dues coses. Una que van fer a l'última elecció, que vam dir aquí no hi cap tothom. Això ho van fer l'any 2008. A l'any 2008 Convergència i Unió ja va començar a dir aquí no hi cap tothom. Era el símil que deia el senyor Fernández del sucre a dintre, o de la sal a dintre de l'aigua. I algun partit polític els van acusar de xenòfobs. Bueno, esclar, és que el fàcil aquí és, des d'un discurs bonista, criticar tot aquell que no fa el teu discurs. Som gairebé, bueno, és igual, xenòfobs encara era delicat. Però si m'ho porta a l'extrem, fixis, fa relativament poques setmanes, Vic va posar en alerta un problema evident. És a dir, aquí ens estem fent trampes al solitari. Ens les estem fent, reconeguem-ho, ens estem fent trampes al solitari. Hi ha una llei d'empadronament que diu el que diu i s'està obligant els ajuntaments a empadronar la gent encara que tinguin la meitat dels papers, o que encara no en tinguin. I recordo que en aquell moment va sortir l'alcaldessa de Salt, que dura és la vida. L'alcaldessa de Salt va sortir criticant l'Ajuntament de Vic. I el que està passant de veritat és que en aquesta fórmula que li deia de crisi econòmica, conseqüències socials i problemes de seguretat, els més febles en l'estructura social, però també institucional, són els primers que grinyolen. I on està grinyolant la cohesió social és en els ajuntaments. Els ajuntaments no poden fer-se càrrec amb les finances que tenen dels serveis que han de prestar. No poden. I aquí és on comença a grinyolar la història. Grinyola Vic, grinyola Salt, i molt em temo que continuarà grinyolant amb diferents ajuntaments. I obliga, això necessàriament obliga a polítics amb coratge en el govern de Catalunya i en el govern de l'Estat a, si fa falta, empènyer alguna mesura que no sigui potser molt popular. Que és un tema que preocupa segur.